¿qué tal? Molt bona nit. Els membres del jurat de la nit de l'empresari 2015 s'han reunit avui per escollir els premiats. El veredicte es coneixerà el proper 9 de novembre durant la gala que acollirà l'Auditori de Barcelona. Us ho expliquem en uns moments, però abans altres temes al sumari. Terrassa acull la novena marató de donació de sang del 15 al 17 d'octubre. Entre les activitats destaquen degustacions de fruita i iogurts, actuacions de cant coral, dansa country i de grups de cultura popular. Més de 450 persones participen a la pedalada per reivindicar un model de mobilitat més sostenible. L'acte s'emmarca dins la Setmana de la Mobilitat 2015, que es celebra fins al 18 d'octubre. El Club Agara s'ha classificat per la KO16 de l'Euro Hockey League. Els de Patricio Kinnan han acabat primers del grup D a la primera fase d'aquesta competició. Els Minyons signen la millor actuació de la seva història davant la Masia Feixa a la primera Diada Nova a Atenes. Els Malves han descarregat per cinquè cop el 3-10 en Folre i Manilles. El proper 9 de novembre se celebrarà la 21a edició de la Nit de l'Empresari, acte en el qual es lliuraran els reconeixements SACOT al progrés empresarial. Serà a l'Auditori de Barcelona. Precisament aquest dilluns s'ha fet la reunió de deliberació dels membres del jurat a la seu de la patronal. El veredicte, però, no es farà públic fins al proper divendres 16 d'octubre. Aquest any el lema de la Nit de l'Empresari és gestionar en temps buca, és a dir, les inicials de volatilitat, incertesa, complexitat i ambigüitat. D'aquesta manera volen posar l'accent en l'economia, la societat i la política. I no deixem la patronal vallesana perquè el nou president del Club SACOT Innovació, Enric Barba, ha criticat que bona part dels recursos que la Generalitat destina a recerca i desenvolupament es destinin només a les universitats. Barba demana més per a les empreses. Enric Barba és el nou president del Club SACOT Innovació, substituint Valentí Sallés després de 6 anys al capdavant. Durant l'etapa de Sallés, el club ha promogut la col·laboració entre empreses, se l'ha acostat als centres tecnològics i també a les universitats. Barba, que ha desenvolupat càrrecs directius a Terra, Sony, Roca i actualment és assessor de la Direcció General de CIRSA, creu que ara és el moment per demanar a l'administració més recursos a les empreses perquè inverteixin en innovació. Es destinen des del part de l'administració catalana molts recursos a la recerca dintre dels estaments de les universitats o centres tecnològics. I, en canvi, es destina poc a la promoció de la innovació més propera a l'entramat industrial present a Catalunya. El problema que tenim poder és com passar d'aquests articles científics a desenvolupar-los en productes i serveis que es tradueixin en elements tangibles que es venguin i es comprin i que es puguin fabricar. En aquest sentit, és on probablement som molt bons fent-se savis, però no tant fent-se rics. Enric Barba recorda que la innovació en una empresa ha de ser transversal i afectar tots els seus departaments. De la mateixa manera, cal, ha dit, la creació d'una col·laboració estreta entre empreses, administració i universitats. El Club d'Innovació i Tecnologia de CECOT vol promoure la creació del que diríem que fos un ecosistema, un sistema on intervingui no sols les empreses, que és el més important, sinó també les universitats, els centres tecnològics i l'administració. El Club SACOT Innovació és un espai on les empreses poden participar del debat i l'intercanvi d'experiències i bones pràctiques que els ajuda a impulsar la innovació en els seus àmbits. Continuem en clau econòmica. Tres entitats han posat en marxa aquest mes d'octubre el concurs Posem fil a l'agulla. Té l'objectiu de dinamitzar el comerç de la zona de Can Anglada i alhora fomentar l'ús de la llengua catalana. Quan aixequem la camisa, volem dir que mirem què hi ha sota la roba, que enganyem algú i li fem creure el que diem, o que l'aire fa volar ja la roba del terrat. És una de les preguntes que poden trobar els clients dels comerços de Can Anglada aquest octubre. Forma part del concurs Posem fil a l'agulla per dinamitzar el comerç de la zona i alhora fomentar l'ús de la llengua catalana. L'impulsa el TOM, l'Associació de Comerciants del Barri, el Consorci per la Normalització Lingüística i la Biblioteca del Districte Segon. Les butlletes es poden dipositar a l'urna de la BD2 fins al dimecres 28. A la mateixa biblioteca hi ha disponible material i documents per ajudar a trobar la resposta.
se'ns va ocórrer que havíem de promoure una mica doncs, el comerç, sobretot de Can Anglada, i la biblioteca. I vam pensar fer un joc on la gent hi pogués participar i pogués visitar la biblioteca alhora que venia a comprar a Can Anglada i després podria guanyar un premi. Hi ha diccionaris, hi ha moltes maneres i jo crec que... L'important d'això jo crec que és que la gent li tornin a sonar les frases fetes que s'estan perdent, no? I que, bueno, promocionar el català, que és el que ens interessa. La biblioteca també fem moltes altres coses pel català. A veure, jo la trobo molt bé. Tot el que sigui col·laborar i fer coses pel barri, doncs jo ho trobo bé. Normalment, sempre que hem fet alguna cosa, sempre ha tingut molta acceptació, això sí, és veritat. D'entre totes les butlletes amb la resposta correcta, es sortejaran 300 euros. La tria del guanyador es farà el dia 30 a les 12 a la BD2 per sorteig i el lliurament l'endemà a la tarda durant la fira Tomba Castanya, quan els comerços de Can Anglada surten al carrer. El Banc de Sant acollirà la marató de donació de dijous a dissabte. L'objectiu és sensibilitzar la població i aconseguir nous i joves donants. Per això s'han organitzat degustacions i actuacions musicals i de grups de cultura popular. S'espera superar les 368 donacions de l'any passat. Un any més i ja en van 9, Terrassa acull la marató de donació de sang durant 3 dies seguits, 15, 16 i 17 d'octubre. La campanya organitzada pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i la Mútua pretén sensibilitzar la població d'una manera festiva i poder batre el rècord de participació de l'anterior edició, que es va situar en 368 donacions. El lema és el mateix que l'any passat, et cedim el testimoni per intentar implicar escoles, instituts i entitats a difondre el missatge de la importància d'aquest gest altruista i aconseguir nous donants, sobretot entre la joventut. Aquest missatge de la donació de sang s'expandi per altres associacions, de les quals algunes ens han ajudat durant molt de temps, però volem implicar encara més en totes aquestes associacions gent que s'interessi a la ciutadania sobre aquest fet tan important que és la donació de sang. Esperem que una vegada més també la ciutadania participi, s'impliqui i respongui massivament a aquesta crida. Entre les activitats programades per a dijous, divendres i dissabte destaquen degustacions de fruita fresca i de iogurts i altres refrigeris, gentilesa, d'atmeller i la fageda i actuacions de cant coral, dansa i country i de grups de cultura popular. Aquests actes comptaran amb el suport dels alumnes de l'Escola Tecnos i de l'Institut Cavall Bernat i se celebraran a la plaça del Doctor Robert i al passeig Comte de Garà. Entre tots els donants dels 3 dies se sortejaran diversos obsequis. Es pot reservar hora a través del web donasang.gencat.cat. Pedalada per reivindicar un model de mobilitat més sostenible. En el primer dia de la Setmana de la Mobilitat Sostenible, la pedalada de caràcter molt familiar ha arrencat a la plaça Nova i ha tingut el seu punt d'arribada al Parc Vallès, una hora i mitja més tard. Més de 450 persones han pujat a la bicicleta per reivindicar i avançar cap a una mobilitat més sostenible. Es tracta de la primera pedalada popular Terrassa Centre Parc Vallès, que ha recorregut els principals carrers i avingudes de la ciutat amb un itinerari d'uns 9 km i mig. En el primer dia de la Setmana de la Mobilitat Sostenible, la pedalada, de caràcter molt familiar, ha arrencat a la plaça Nova i ha tingut el seu punt d'arribada al Parc Vallès, una hora i mitja més tard. L'alcalde Jordi Ballart ha donat la benvinguda als participants i ha recordat que Terrassa és una ciutat molt preparada per anar en bicicleta. Per la seva banda, des de Bici Terrassa Club han remarcat la importància de seguir reivindicant un model de transport més sostenible amb actes com el d'aquest diumenge. Hem d'insistir en la importància que tothom faci la seva reflexió per canviar el seu hàbit de mobilitat. Tenim molt a guanyar i, per tant, hi ha encara molt marge per anar més a peu, anar més amb bici, més en transport públic i deixar el cotxe i la moto per quan realment sigui necessari. I avui, per tant, reivindiquem un altre cop la bici, cada cop és una ciutat més amable per la bici, més gent s'està animant i d'això es tracta, que vagi quallant aquest missatge. Des de Vitera assessoren a tots aquells que volen anar amb bicicleta en una ciutat, diuen, fàcil, compacta i ideal per fer-ho. Està preparada, és a dir, es pot anar amb bici, falta realment el petit impuls que necessitem, falta més zones 30, o sigui, més conscienciació, però realment es pot anar amb bici. L'acte s'emmarca dins la Setmana de la Mobilitat 2015, que se celebra arreu de Catalunya fins al dia 18 d'octubre.
Taller infantil del videojoc Carval que simula missions especials. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest dissabte un taller d'un joc per a infants impartit per un grup d'estudiants de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Volar amb coet fins la Lluna és una de les missions que s'han simulat aquest dissabte amb el videojoc Kerbal. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit el taller d'un joc per a infants impartit per un grup d'estudiants de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Després d'equipar virtualment el coet amb tots els components necessaris, ja està llest per volar, en aquest cas fins la Lluna o fins Mart. Tot plegat s'engloba dins la Setmana Mundial de l'Espai, que es fa cada any del 4 al 10 d'octubre arreu del món. El que persegueix és acostar l'espai a les persones, llavors generar-li l'interès. I llavors és el que perseguim avui aquí a les activitats de Terrassa, i el que ho fem és dirigit sobretot als més petits, perquè hem estat des de dilluns passat fent activitats a universitats, però clar, era un públic més adult o universitari, i ara el que volem també és captar l'atenció dels petits de casa, i qui sap, potser en un futur es dediquen a l'enginyeria espacial. Més tard s'ha explicat la missió Gaia, s'han projectat vídeos per a infants de l'Agència Espacial Europea i s'ha fet un taller de coets d'aigua. Els infants assistents han estat obsequiats amb un còmic de temàtica espacial. El Parc dels Catalans a la Rambla d'Ègara ha tornat a acollir un any més i en aquesta ocasió, durant 4 dies, la tradicional festa do Polpo. Ha estat la 8a edició de la trobada gastronòmica que enguany ha coincidit amb el 33 aniversari de la Irmandade Galega o No Solar de Terrassa, entitat organitzadora de l'acte. El menjar gallec i la música gallega i catalana han estat un any més les protagonistes d'aquesta festa. A Terrassa es calcula que viuen al voltant de 1.500 persones nascudes a Galícia o fills de famílies gallegues. Des del 1982 organitzen cada any una festa que vol ser un nexe d'unió entre Catalunya i el lloc on van néixer. Repassem ara l'actualitat esportiva d'aquest pont tan llarg. Comencem amb hoquei. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, comencem amb hoquei i amb bones notícies. I estem parlant de la competició europea per excel·lència que va arrencar aquest passat divendres i tenim un representant com és la Gara. Bona nit. Hi haurà 3 equips catalans, 2 d'ells terrassencs, al KO 16 de l'Euro Hockey League, que es disputarà el proper mes de març a Holanda. Seran l'Atlètic i el Club Agada. Els ratllats van aconseguir diumenge la seva classificació després d'acabar primers del seu grup a la fase organitzada a Hamburg. El Club Agara s'ha classificat per al KO 16 de l'Euro Hockey League després d'acabar primer el Club D a la primera fase d'aquesta competició, disputada fins diumenge a Hamburg, Alemanya. Els de Patricio Kinnan van superar dissabte per 1-0 l'East Grinstead i van empatar a 3 amb el Monkstown. El debut dels ratllats no es presentava fàcil contra el subcampió de la Premier League anglesa i un clàssic de l'EHL. L'Agara va dominar el partit i va gaudir de les millors ocasions en els 2 primers quarts, però el porter de l'East Grinstead va evitar el primer gol de Garenc. Va ser en el 3er període, quan els de Kinnan van encetar des del punt de penal amb un gran llançament del seu especialista Pepe Romeu. Diumenge, la Gara tenia prou amb un empat contra el Monkstown, el campió irlandès, per classificar-se per la segona fase. Els del Pla del Bon Aire van dominar l'encontre des de l'inici, però la seva superioritat no es va convertir en gol, arribant-se al descans amb empat a 0. Va ser el 3er quart quan els ratllats van començar a encarrilar la classificació. Lluís Mercader, aprofitant un refús del porter, va inaugurar el marcador. En l'últim període arribarien 2 gols seguits a la Gara, obra d'Edi Tubau. El primer en transformar un penal combinat i el 3-0 en finalitzar un ràpid contracop. Els irlandesos, en els darrers 5 minuts, i aprofitant que la Gara tenia un jugador menys, van empatar. El 3er gol, però, va arribar a 20 segons pel final. La Gara, doncs, acompanyarà l'Atlètic i el Polo al KO 16, que tindrà lloc a Holanda del 24 al 28 de març de l'any vinent. Properament se celebrarà el sorteig per designar el seu rival als 8ens de final. No deixem l'hoquei herba, però parlem de la Lliga. Convincent victòria de l'Atlètic enfront al Complutense, la divisió d'honor masculina. Els de Roger Pallarols van guanyar per 4-1 amb un hat-trick d'Ignasi Guerrero. Els groc-negres s'han sumat tots els punts disputats fins ara.
L'Atlètic continua invicta a la Lliga amb 3 victòries en 3 partits després de guanyar aquest diumenge per 4-1 al Complutense. Ignasi Guerrero ha estat el gran protagonista, ja que ha marcat 3 dels 4 gols del conjunt de Roger Pallarols. El primer d'ells, però, s'ha fet esperar, arribat en el minut 24. L'agarenc no encerta en superar el porter madrileny en la primera instància, però aprofita el refús per acabar fent pujar el 1-0. 5 minuts més tard ha fet el segon. Aquest cop és Marc Bultó qui prova el xut, refusa el porter i Guerrero aconsegueix el segon. En el tercer quart, l'Atlètic ha aconseguit el 3-0, obra de Roc Oliva amb un xut per tot l'escaire. El Complutense, però, ha retallat distàncies un minut més tard, amb un fort llançament de David Álvarez. Guerrero, de vaselina, no ha donat opció a la remuntada amb el 4-1 definitiu. Tenim equip per jugar les fases de partit que hem jugat molt bones, però també hem de ser conscients que quan no juguem bé, doncs no juguem bé, em refereixo a estones, doncs que no tenim tanta fluïdesa, doncs hem de saber matar el partit, no? I matar el partit vol dir que amb 3-0 o 4-0 no ens poden fer un gol d'una ocasió que els hi hem regalat, i és saber trobar aquest moment de pausa, que a dia d'avui encara no el tenim, és normal, perquè hi ha moltes novetats i som un equip que juga molt vertical. Amb 9 punts, l'Atlètic encapçala la classificació conjuntament amb el Polo. Diumenge, els de Can Sales visiten l'Atlético San Sebastián. En canvi, a la divisió d'honor femenina, cara i creu pels equips locals. La cara pel Club Deportiu Terrassa, que va superar a domicili el Polo per 1-2. La gala, en canvi, va perdre amb el San Pablo Valdaluz per 1-3, tot i que va començar guanyant el partit. El Club Egara no coneix la victòria a casa i aquest diumenge va sumar la segona derrota a la divisió d'honor femenina, després de perdre per 1-3 amb el San Pablo Valdaluz. L'equip de Nacho Fernández va fer un bon inici de partit i es podia haver avançat en els primers minuts. Fruit de la seva insistència, va arribar el gol de les ratllades, obra de Maria Tost, en transformar un penal córner als 12 minuts. Les madrilenyes, però, es van acabar traient la pressió local de sobre i abans del descans empatarien. Begoña García, baixant una bola, va fer l'1-1. Les visitants ja no baixarien el ritme i van ser superiors a la represa. Els seus dos últims gols van arribar en el tercer període. García, punxant una bola, faria l'1-2 i Van Jansbel el tercer. Un partit de dos cares. Sí, un partido de la cara que queremos la primera parte y un partido de la cara que no queremos la segunda parte. Pero bueno, lo que me deja tranquilo es que hay mucho para trabajar, que evidentemente hay cosas que las pueden hacer. Si hubiese sido todo el partido como la segunda parte me iría más que preocupado, pero evidentemente cosas buenas tenemos. Entonces, bueno, hay que tratar de corregir lo que hacemos mal y potenciar lo que hacemos bien. Pero bueno, me voy muy satisfecho con la primera parte y para mejorar la segunda. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, va aconseguir un meritori triomf al camp del Polo per 1-2. Parlem de futbol i de la batacada del Terrassa aquest diumenge. Els de David Pirri van caure per un contundent 0-4 amb el Cerdanyola Olímpic i baixen fins a la 13a posició. Dinàmica negativa pels agarencs, que sumen la primera derrota a casa i la segona consecutiva, a més de ser la defensa més golejada. El Terrassa Futbol Club va sumar diumenge la segona derrota consecutiva, la primera a casa, després de caure amb claredat contra el Cerdanyola per 0-4. Els de David Pirri, que ja són la pitjor defensa de la Lliga amb 16 gols encaixats, cauen fins a la 13a posició. Abans del partit es va guardar un minut de silenci per la mort d'Andreu Capó. El Terrassa va oferir una imatge poc habitual a l'Olímpic i va ser superat en totes les facetes del joc. Després d'una primera ocasió d'Aaron, va arribar el primer gol visitant. Eric Blasco, en el minut 23, remata de cap i sense oposició una centrada de Sergio Ginés. Abans del descans, el Cerdanyola ampliaria el seu avantatge en un greu error del porter Barragán, que no va saber agafar bé la pilota a la sortida d'un córner. Víctor Durán se n'aprofitaria. No canviarien les coses en el segon temps i en el minut 58, Sergi Ginés faria el tercer. Barragán atura un primer xut de Daisuke, però la pilota queda morta a peus del davanter del Cerdanyola. El 0-4 definitiu, obra d'Oriol Molins, arribaria a l'últim minut i fruit d'un greu error defensiu de Carles Güell. Primeros 10 minutos hemos estado bien, pero a raíz de ahí ya nos han ganado en todo prácticamente y nosotros hemos tenido el día espeso, pero bueno, son accidentes que ocurren, que pasan y ya, toca levantarse. O ya cuando el 0-1 pues ya tienes que correr el doble. Y con el 0-2, la desgracia del gol, pues bueno, pues se hace todo mucho más difícil. Intentamos rectificar en el segundo tiempo con línea de 3, pero cuando lo vas a hacer te meten en el tercero, bueno, de la manera que es también, pero bueno, que ahora mismo no sirve ninguna excusa, queda mucho trabajo. Diumenge, partit complicat per al Terrassa, al camp de l'Escó.
I en waterpolo, primera victòria a la Lliga per l'equip masculí del Club Natació Terrassa. De fet, era previsible que aquesta arribés a la tercera jornada, ja que els de Didac Covachó s'enfrontaven al Sant Feliu, un nou vingut a la categoria. Els terrassencs van guanyar per 2-15. Força, va! El Club Natació Terrassa va sumar dissabte la primera victòria a la divisió d'honor masculina de waterpolo. El conjunt de Didac Covachó va complir amb els pronòstics i va superar còmodament el Club Natació Sant Feliu, que estrenava categoria per un contundent 2-15. Els agarencs van demostrar la diferència que hi ha ara per ara entre tots dos equips. El Sant Feliu no va poder en cap moment batre Oriol Albacete, que es va tornar a col·locar sota pals al llarg del primer temps. En canvi, el Natació Terrassa en va fer 7, deixant la victòria encarrilada al descans. Els de Covachó van arribar a guanyar per 0-9 a l'inici del tercer període, moment en què els locals també van veure porteria. El que està clar és que el triomf en cap moment va perillar i un nou parcial de 0-3 en els darrers 8 minuts va acabar eixamplant les diferències fins a 13 gols. Sí que ens hem plantificat un partit, sobretot per treure'ns les coses per més endavant. No? Era un partit que, bueno, que sabíem que el Sant Feliu és un equip que puja a divisió d'honor, és un equip nou, és un equip que ve amb moltes ganes i nosaltres també ara mateix teníem les mateixes i bueno, se'ns ha ficat el resultat a favor. El Club Natació Terrassa, 6è a la classificació amb 4 punts, tindrà dissabte un partit molt més exigent a casa davant del Real Canoe. I a la divisió d'honor femenina que arrencava aquest dissabte, el Club Natació Terrassa no va tenir opcions a la piscina del Mataró. El conjunt de Xavi Pérez va perdre per un clar 11-4. Les del Maresme, cridades aquest any a millorar els resultats de la temporada passada, van encarrilar ràpidament la victòria. Després d'un primer quart igualat, que va acabar amb 3-1, un parcial de 5-0 en el segon va deixar sentenciar l'encontre al descans, el qual s'arribava amb 8-1. Les agrenques van millorar tant en atac com en defensa a la represa, guanyant el tercer parcial per 1-2. Els últims 8 minuts, però, el Mataró va tornar a imposar-se per un tanteig de 2-1. El tècnic de natació, Xavi Pérez, es mostrava satisfet pel partit realitzat per les seves jugadores, tot i la derrota. Demà les agrenques reben en partit avançat a la segona jornada el totpoderós Club Natació Sabadell. Per ser el primer partit de Lliga i per tenir nosaltres un projecte nou com el que tenim amb moltes jugadores de Vallès, surto content, tot i la derrota, sabíem que avui era un partit molt difícil. El Mataró és un equip que està fet per intentar-se ficar a una de les dues finals de la competició europea, sigui la LEN o sigui la Champions. Sabem que la diferència que hi ha entre les dues plantilles és molt gran. De fet, hi ha hagut més d'una fase de joc on nosaltres hem jugat amb l'equip juvenil, perquè és amb el que tenim, i surto content d'automatismes que hem treballat durant la setmana i durant aquest mes i poc de competició que hem anat agafant. Just Societs va tornar a repetir triomf a la prova reina de la Vallès Drag Race, disputada dissabte al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Un èxit esportiu i organitzatiu, atès la convocatòria que va treure també les altres dues curses, la de 25 i la de 10 quilòmetres. L'atleta resident a Terrassa, Just Societs, va repetir victòria en la segona edició de la Vallès Drag Race, disputada dissabte al matí al Parc Natural de Sant Llorenç. Amb sortida i arribada a Can Roca, els participants van haver de superar 50 quilòmetres de distància i més de 2.500 metres de desnivell. El recorregut s'enfilava fins a Mura, majoritàriament per corriols i petits camins, evitant en bona part les pistes forestals, fet que incrementava la dificultat tècnica de la cursa. El punt més al nord era el municipi vegenc de Mura, on després de passar pels carrers empedrats, els corredors van haver de fer mitja volta i tornar cap a Terrassa. Associats, el més ràpid en fer-ho, va tardar 4 hores i mitja. El bicampió de la Drag Race reconeixia haver disfrutat més aquest any d'un recorregut que coneix prou bé. L'he gaudit més perquè la coneixia tota exactament, perquè potser he fet alguna cursa més llarga durant aquest any, sabia més o menys el cos com es trobava, he regulat potser alguna cosa més. També és veritat que he pogut fer la cursa una mica a la meva mida, no? Fins a Vall d'Horta sí que hem anat amb un company, però jo anava un puntet per sota, llavors he marxat i he pogut fer-me la cursa, fer-me-la venir una miqueta bé. Associats, d'altra banda, va lamentar que algun brètol aliat a l'organització es dediqués la nit anterior a la cursa a treure la senyalització en alguns trams, fet que va desorientar algun corredor. Van completar el podi Raül Coll Bataller i Jordi Garreta. Dues dones van aconseguir acabar la cursa, Laia Vives i Joel Conan. La Vallès Drag Race també comptava amb dues germanes petites, la cursa de 25 quilòmetres, que va guanyar Toni Fernández, i la de 10 quilòmetres, en la que es va imposar César Hernández.
Doncs ja ha acabat l'hora aquesta Vallès Drag Race amb el Just Associats i Jordi Garreta, també un altre atleta terrassenc que va entrar al podi. Sí. I demà t'aporto més de la informació poliesportiva que ens ha donat aquest llarg cap pont setmana, o aquest llarg cap de setmana. Molt bé, Joan. Vinga, bona nit. Fins demà, adéu. Gràcies. Els Minyons han aconseguit tornar a fer història, en aquest cas davant l'emblemàtica Masia Freixa al Parc de Sant Jordi. La colla castellera descarregava aquest diumenge tots els castells que s'havia plantejat. Els Malves van descarregar per cinquè cop en la seva història el 3 de 10 amb folre i manilles. Els Minyons de Terrassa han signat aquest diumenge la millor diada de la seva història. Ho han fet en un espai immillorable, al Parc de Sant Jordi, just davant de la Masia Freixa, on han descarregat tots els castells que s'havien plantejat. En la diada Nova Atenes, els Malves han descarregat per cinquè cop a la seva història el 3 de 10 amb folre i manilles. Un castell molt celebrat per una colla que comença a fer d'aquesta construcció un castell habitual, tot i ser a l'abast de molt pocs. Després del gran inici, els Minyons han plantat el 5 de 9 amb folre a la segona ronda i a la tercera han pogut descarregar el 2 de 9 amb folre i manilles. Per acabar l'actuació, els Malves han fet un pilar de 7 amb folre. D'aquesta manera, Terrassa s'ha convertit en l'única ciutat amb 3 places de 10 descarregades. El cap de colla, Guillem Comas, no ha amagat la gran satisfacció produïda després d'una jornada i ja en van unes quantes per emmarcar. Molt contents per part nostra, per la grandíssima actuació que hem fet. Hem repetit pràcticament la mateixa actuació que Sant Fèlix. O sigui, fantàstic, una valoració espectacular de la diada, superfeliços. El primer de tot és la convicció i això la colla la tenia, jo la tenia, i per això anem a fer els castells. Si no es veu clar, no s'hi va. Els escenaris, bueno, n'hi ha de millors, n'hi ha de pitjors. Penso que aquest és un bon escenari per fer castells. Una de les anècdotes seria que portem 5, 3 o 10 tots en places diferents. O sigui que, bueno, molt contents, molt feliços i a seguir endavant i a seguir treballant aquests grans castells. Els Minyons han compartit plaça amb els Borinots de Sants, que han fet un 3 de 9 amb folre, un 5 de 8, un 4 de 9 amb folre i un menú de 5, i la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que han marxat de Terrassa amb un 3 de 9 amb folre, un 4 de 9 amb folre i el pilar, un 2 de 8 amb folre i un pilar de 7 amb folre. L'artista local Àngela Ubasar ha aixecat gran expectació a la Sala Montconill per la seva trajectòria artística. A través de l'escultura, el dibuix, la pintura o les joies, la mostra fa un recorregut per la biografia i les vivències de la reconeguda artista. Ubasar va ser durant 35 anys professora de l'Escola d'Arts i Oficis de Terrassa. Gran expectació i afluència de públic a la Sala Montconill en la inauguració de l'exposició de l'artista terrassenca Àngela Ubasar. A través de l'escultura, el dibuix, la pintura o les joies, la mostra fa un recorregut per la biografia i les vivències de la reconeguda artista. Àngela Ubasar, Biografies, és un itinerari vital per la pluralitat de camins artístics que sempre ha utilitzat. Tant en l'exposició com en el llibre trobareu els temes que més m'han impactat: el desert, la sabana africana, els cavalls, la mar i també la dona, l'homenatge a la dona. Hi ha en tot això un intent honest i sincer de plasmar i mostrar la meva trajectòria vital i la meva carrera artística. La seva obra està aquí, oberta a la nostra interpretació i a la nostra sensibilitat, però també està en les vides de moltes persones que han passat per l'Escola Municipal d'Art, al llarg de 35 anys de docència, ensenyant de forma pionera tècniques com, per exemple, la ceràmica. Àngela Ubasar és llicenciada en Belles Arts, graduada en Arts Aplicades a l'Escola Llotja de Barcelona i diplomada en Psicologia. Ha exposat arreu del món i les seves obres es troben en col·leccions particulars d'Espanya, França i els Estats Units. Ubasar ha rebut diversos premis i reconeixements durant la seva carrera i actualment dirigeix el Centre de Belles Arts Vaca Esteva i el seu estudi Bronze a Bronze, on dissenya i realitza la seva obra. L'exposició està organitzada per Arts Visuals del Servei de Cultura de l'Ajuntament i s'estarà a la Montconill fins al 29 de novembre. Doncs arriba el moment d'acomiadar-nos amb aquesta notícia sobre aquesta exposició a la Sala Montconill, recordin. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Molt bona nit.